Bona tarda a tothom. És un plaer estar avui aquí per parlar-vos de les potencialitats del nostre territori, sovint invisibilitzat, amb una riquesa històrica, cultural i un potencial econòmic immens. Avui us parlaré del futur que podem construir entre tots a la Ilercabònia. Com a ilercabona que soc, permeteu-me que comence amb dues confessions personals. La primera, que vaig néixer a Castellfort, a la comarca dels Ports, entre muntanyes, silenci i pau. I ara visc a Tortosa, als peus de l'Ebre, envoltada de vida, de contrastos i d'històries creuades. Entre aquests dos punts hi ha molt més que quilòmetres, perquè, tot i que administrativament són províncies diferents, hi ha un paisatge compartit, una manera de fer i una identitat que no surt als mapes, però que sí que reconeix en la manera de viure, de parlar i pensar de la gent d'aquest territori. La segona, que sóc una economista típica i que això reflexarà durant el dia d'avui. Economista de formació, però amant de la innovació, em dedico a invertir en empreses disruptives i tecnològiques, que al contrari del que alguns pensen, poden ajudar-nos a humanitzar les relacions i a millorar la nostra manera de viure. Des d'aquesta vivència personal, des d'esta real estima profunda per la terra, que avui us parlaré del que som, del que hem estat i el que és més important, del que podem arribar a ser. Avui us parlaré de la Ilercabònia, aquest espai que uneix terres del nord i al sud de l'Ebre, i que ha estat testimoni de cultures, comerç, conflictes i col·laboracions al llarg dels segles. No us espereu una lliçó d'història convencional, ni una exposició econòmica carregada de gràfiques. El que avui us proposo és un viatge fusionant història, tecnologia i economia, per entendre d'on venim, què ens defineix i com això ens ajudarà a construir entre tots cap a on anem. Des de fa més de 2000 anys, els ilercabons ja sabien que l'Ebre no era només un riu, sinó l'eix d'un món viu, obert i connectat al món. Ells, com jo, van triar aquest lloc per viure i créixer, per la seva posició estratègica i privilegiada, però també pel paisatge de la nostra terra, divers i impressionant. Emmarcats per muntanyes i amb l'Ebre com a guia, els ilercabons habitaven una zona fèrtil, plena de contrastos i vida. Al nord, el coll de Balaguer els separava de la tribu dels cossetans. A l'oest, els ilergets ocupaven les terres de l'actual Lleida. Celtibers i lusons ho feien a la zona de Terol i nord de Castelló. I al sud, els edatans eren els veïns als que calia estimar. Molts de nosaltres no coneixem aquests noms, però ens són familiars les terres agermanades que ocupen ara el territori de l'antiga Ilercabònia. Matarranya, els Ports, l'Alt Maestrat, el Baix Maestrat i les 4 comarques de les Terres de l'Ebre. Diu Miravall, a una de les seues obres, que la capital de l'Ilercabònia era, probablement, Ibera, al marge dret de l'Ebre, entre Jesús i la Torre d'en Corder, al quilòmetre 20 de la carretera que va de Tortosa a Gandesa. I sembla que no hem perdut la saviesa històrica dels nostres ancestres, perquè en base a les dades econòmiques actuals de creixement de la població, sembla que els habitants actuals de les Terres de l'Ebre tornem a preferir la zona de Tortosa, Amposta, la Ràpita, per viure. La zona on, segons Miravall, es situava Ibera. També és cert que als ilercabons d'avui en dia els agrada molt la costa i la platja, si fem cas al creixement poblacional impressionant que ha tingut la zona de Vinaròs, Benicarló, Penyíscola en els darrers 40 anys. La presència del riu, l'abundància de planes i un teixit cobert de muntanyes feia fàcil trobar aliments, dedicar-se a la caça, a la pesca i a l'agricultura de cereals, la vinya i la ramaderia. La proximitat al mar va permetre que els productes del Mediterrani arribessin amb facilitat de la mà de comerciants fenicis i grecs i que pugessin cap a comarques interiors, gràcies a la navegació fluvial. Hi ha vestigis d'intercanvi de fusta, metalls, vi, salaons, peix i qui sap si el culte a la deessa grega Pal·las Atenea als assentaments grecs de la nostra zona
va fer que s'escampés el cultiu de l'olivera a casa nostra. No és, per tant, res estrany que actualment l'agroalimentari suposa un element tan clau per al nostre territori, sent referents com som en la producció d'oli a les Terres de l'Ebre, vinya i vi a la Terra Alta, formatges a Catí o Morella o els cítrics i l'horta de les Terres de l'Ebre i el Baix Maestrat. M'agradaria tancar la primera part de la conferència recordant allò que a vegades oblidem, la nostra localització privilegiada. Quan creues el pont vell de Tortosa, potser no ho notes, però sota els teus peus hi dor la memòria mil·lenària de la Via Augusta. Aquesta artèria romana que unia Roma amb Cadis i que en passar per aquí va cosir el territori, portant mercaderies, cultures i noves formes de mirar el món. Va ser el nostre primer corredor del Mediterrani, molt abans que existiren el Google Maps i els peatges de l'AP7, que per sort ja són història. En creuar el riu Sénia, la Via Augusta ens conduïa cap al sud, a les terres que avui identifiquem com la província de Castelló. Però en aquell temps tot formava part d'un mateix batec, d'una mateixa trama de relacions i intercanvis. Aquesta posició estratègica continua sent la mateixa, però sovint no la sabem valorar ni aprofitar com cal. Tenim una connexió natural amb Europa que l'AP7 i el futur corredor del Mediterrani ens poden convertir en una palanca de creixement. Un impuls no només per les nostres valuoses exportacions agrícoles, sinó també per a una nova economia més tecnològica, arrelada i respectuosa amb el nostre territori i amb més valor afegit. Les connexions ferroviàries pendents amb els ports de Tarragona, Barcelona i el potser nou port de la cimentera de la Ràpita poden reforçar la nostra situació privilegiada, a 2 hores de Barcelona, Saragossa i València, i solament una miqueta més lluny de Madrid, per a tots aquells que tingueu ganes d'anar-hi. Perquè si en temps dels Ercabons, navegants fenicis, grecs, cartaginesos i romans ja sabien que aquest era un lloc de pas i de trobada, potser és hora de que ho tornem a recordar nosaltres. A més de la història, mos uneix el paisatge, salvatge, però a la vegada acollidor. Un paisatge que respira, es camina, s'estima, pobles de pedra que abracen muntanyes per on serpenteja el riu Matarranya, que s'escampa com un fil de vida mentre es modela valls i gent, fins a arribar a l'Ebre. Un Ebre que fluïx cap al delta, amb aigües molt sovint cansades per perdre's en llacunes i arrossars, on flamencs, ànecs i martinets esperen als viatgers. Quilòmetres de platges fins on es perd la vista, dunes increïbles, creadores de miratges, vigilades des de la llunyania per uns ports que germanen el nord i el sud de l'illa Ercabònia. Les muntanyes, el bosc, les cabres salvatges i les àguiles, el timonet, el romer i el color groc de l'argela ganflor són idèntics es mires des del Caro o des de l'ermita de Sant Pere del meu poble. L'aire net, el ritme més pausat de les nostres terres, el caliu del poble, es respira igual a Morella, al castell de Penyíscola o a Horta de Sant Joan. Potser per això, quan vaig venir a estudiar a Tortosa, el paisatge em va recordar que no era una forastera, que seguia a casa. En un món cada cop més accelerat, més urbanitzat, i on les persones corren d'un lloc a l'altre, sense temps per pensar massa. En un món on els mòbils i la tecnologia ens apropen als que estan lluny, però paradoxalment ens allunyen dels que estan a la vora, on la sensació de despersonalització i solitud de les grans ciutats és un element diari, poder sortir a la nit i veure des de casa meua un mantell fosc cobert d'estrelles, escoltar el silenci i gaudir del remor del riu a Miravet, caminar per les platges de Vinaròs o fer-te un cafè a un bar on et saluden pel teu nom, són luxes que no es poden pagar amb tots els diners del món. En un món cada dia més impersonal, el nostre territori conserva l'equilibri entre la història i el futur, el desenvolupament i la natura, un actiu increïblement poderós per als d'aquí i per a tots aquells que busquen un lloc on viure sense fer cap renúncia. El cost de vida a l'illa Ercabònia actual
continua sent infinitament més baix que a les grans ciutats. Les opcions d'aconseguir habitatge de qualitat a preus raonables són encara molt altes, tot i les nefastes polítiques portades a terme pels governs de tots els colors. Tenim tots els ingredients per convertir-nos en un referent mundial en desenvolupament sostenible, respectuós amb el medi i nova ruralitat. És hora de repensar com ens movem, com produïm i com vivim. En primer lloc, per millorar encara més la qualitat dels nostres serveis i la qualitat de vida, que ja és envejable. En segon lloc, perquè una digitalització intel·ligent i la incorporació de tecnologia d'última generació no ha d'estar renyida amb respectar els actius naturals i històrics que ens han llegat. El meu projecte de vida personal i professional va en aquest sentit, en convertir les nostres terres en un referent internacional on instal·lar empreses tecnològiques que compartisquen el punt de vista que us acabo d'explicar i que permetin als nostres joves accedir a oportunitats laborals d'alt valor afegit, sense renunciar als valors del nostre territori. Però, per fer-ho, haurem d'aprendre a fer una cosa que fins ara no se'ns ha donat massa bé: cooperar i treballar conjuntament, en lloc de tirar-nos pedres d'un campanar al campanar del costat. Som hereus d'un llegat profund, de valors compartits, d'una llengua que ens connecta com un fil invisible. Atenent a les escriptures ibèriques trobades als jaciments arqueològics, sembla que aquest fil invisible de llengua es podria remuntar a l'època dels ilercabons. Doncs alguns historiadors posen com a hipòtesi que els nostres territoris compartien l'escriptura ibèrica nord-oriental i l'ibèric com a llengua vehicular. Si hi ha un fil invisible que ens uneix, és la llengua. A la Ilercabònia parlem igual. Des de la Sénia fins a Morella, des de Tortosa fins a Vallibona, de Gandesa a Forcall, de Benassal a Amposta, ens entenem sense necessitat de traduccions. Potser amb algun accent més tancat o més cantat. Però compartim una mateixa manera de parlar el català o valencià, com preferiu, amb les mateixes paraules que ens fan sentir a casa. Són fadrins i no solters, són xiquets o sagals que no nois, són espills que no miralls, i encara que els cintorrans diguen no me miros o no me tocos, com si fossin de la terra alta, o t'hagin d'explicar què és una tabella, els refrans dels nostres iaios, els noms de les plantes, els jocs de carrer o les cançons populars ens recorden que la llengua és la transmissora de la nostra memòria col·lectiva, la veu i les emocions dels nostres avantpassats. I com tot allò que és viu i fràgil alhora, cal cuidar-la, cal parlar-la, ensenyar-la, viure-la amb naturalitat i, sobretot, cal transmetre-la també a aquells que venen a viure de fora entre nosaltres, perquè si volen formar part d'aquest projecte col·lectiu, també han de poder estimar i parlar la llengua que ens uneix. Som hereus d'una mescla de cultures, una cruïlla de camins que han vist passar fenicis, grecs, romans, àrabs. Però és fals pensar que aquesta convivència i mestissatge ha estat plàcida. Com a exemple, al 226 a.C., després de signar el Tractat de l'Ebre, els romans se van quedar al nord de l'Ebre i els cartaginesos al sud. I van deixar de matar-se, però per poc temps, perquè al cap de 8 anys va començar la Segona Guerra Púnica i les hostilitats van tornar, iniciant el declivi cartaginès i la victòria romana. Som hereus de diferents maneres de veure el món, de monedes romanes on encara podem llegir Ilercabònia, de castells que són com llibres de pedra, on es poden llegir les capes de la història, perquè cada civilització hi ha deixat la seva empremta construint sobre les ruïnes de l'anterior. Són fruit de caigudes i renaixements, de conquesta i repoblament, de resistència i resiliència, de llengües que s'han perdut i d'altres que hem sabut conservar, evolucionar, i d'aquesta memòria profunda, a vegades dolorosa, a vegades orgullosa, que ens han fet com som. I com som? Som cabuts i creatius, perquè vivim en un territori que s'ha tingut que espavilar sempre, i on les coses han estat difícils, on la dispersió territorial, les comunicacions deficients o la falta d'infraestructures ens han fet lluitar per tirar endavant. I això, lluny de ser un fre,
ens ha preparat més. Ha forjat un talent silenciós però potent, que no sempre surt als rànquings, però que es fa evident en milers de projectes, empreses, iniciatives socials i culturals que naixen d'Ilercabons, que viuen aquí i que viuen fora. Som exportadors de talent i són milers els historiadors, arquitectes, escriptores, enginyers, metgesses que són d'aquí i que es fan bandera per tot el món. Aquest talent no és només el dels joves que emprenen o els professionals que tornen. És també el talent de la pagesa que adapta els seus cultius al canvi climàtic, del mestre que parla amb passió als seus alumnes del territori, de l'artesana que manté viu un ofici, o del científic que investiga centenars de quilòmetres però que porta el seu poble al cor. Som un talent que combina l'arrelament amb la visió global, que entén la terra però somia amb el món, que estima l'herència però no té por a transformar-la. L'arrelament no és immobilisme ni nostàlgia. És saber d'on venim per saber cap on volem anar. És estimar el territori, no només perquè és bonic, sinó perquè veiem possibilitats, perquè volem construir un futur digne, just i esperançador. Aquest arrelament és el que fa que molts joves decidisquen quedar-se i que d'altres, com jo, tornin després d'haver viscut fora. I que alguns, que no havien nascut aquí, trien aquestes terres per començar una nova etapa i sentir-se d'aquí. Perquè ens cal atraure talent de fora, gent formada, persones que vulguin iniciar una nova etapa a casa nostra, que arriben de totes les puntes del món, buscant tranquil·litat, comunitat, contacte amb la natura, que aporten els seus coneixements, les seues idees, perspectives diferents i noves mirades, però que tinguen una voluntat d'integració, d'entesa amb el territori i que respecten la nostra història, la nostra llengua i la nostra cultura. Estimar la terra que et rep, escoltar-la, observar-la i aprendre-la és essencial per poder sumar, aportar i enriquir. Només així, la nostra terra podrà generar i acollir talent de manera equilibrada sense esborrar allò que ens ha fet únics. Als punts anteriors de la conferència ja he introduït algunes de les potencialitats i els trets diferencials que són elements claus a treballar des del territori. Us he parlat de localització privilegiada, de les potencialitats del nostre territori per desenvolupar ports logístics i ser claus en el tràfic de mercaderies, tant per ruta marítima com terrestre, utilitzant les infraestructures existents i sobretot les que s'estan acabant de construir. Parlo ara, una altra vegada, del corredor del Mediterrani, que espero veure acabat abans de ser massa vella. Us he parlat de la nostra riquesa natural i històrica i de l'alta qualitat de vida que tenim aquí, amb tots els serveis a pocs minuts caminant o en cotxe, un cost de vida acceptable i unes ciutats i pobles que són amigables i acollidores. Us he parlat de llengua comú, de multiculturalitat, d'arrelament i acolliment, de formació de talent, d'exportació del mateix, de retenció i atracció de professionals i emprenedors al territori. Ara m'agradaria parlar-vos d'altres potencialitats importants que encara no hem tractat. Primer, el sector agroalimentari, qualitat, sostenibilitat i projecció internacional. Ja han comentat que som una terra de productes excepcionals. Oli, vi, cítrics, arròs, ametlles, mel. La tradició agrícola, combinada amb noves pràctiques més sostenibles i innovadores, ens posicionen com a referents en alimentació de qualitat. Les nostres cooperatives, petits productors i empreses agroalimentàries ja exporten arreu d'Europa i són molts els que estan començant a innovar, treballant amb nous cultius, usos alternatius de la matèria prima agrícola, com embalatges a partir d'elements de l'arròs, cultiu d'algues i altres propostes d'economia blava, producció agrícola amb permacultura o agricultura regenerativa. Però hi ha reptes que hem de vigilar i treballar, com ara l'envelliment de la pagesia, la burocràcia i dificultats que els fan la vida impossible, i l'estructura de petites parcel·les i finques que dificulta ser competitiu a la vegada que incrementa els costos de producció. La segona és turisme sostenible i cultural. Som una combinació única de natura, història, patrimoni i gastronomia. El nostre territori és una joia encara massa desconeguda.
Hem de fer-lo més conegut i estimat, però sense perdre l'essència, evitant, evidentment, turismes massificats i de baixa qualitat i rendiment. Des dels ports fins al delta, passant per pobles medievals, jaciments ibèrics, platges salvatges i espais naturals protegits, tenim tots els elements per crear una proposta de turisme pausat i amb ànima. Un turisme d'activitats esportives, saludable i autèntic. Apostar pel turisme sostenible és apostar per la qualitat de vida, la desestacionalització i l'arrelament de població jove. I si sumem la potència de les nostres festes, tradicions, llegendes i festivals, tenim un relat únic per a explicar al món. El tercer és indústria i noves economies. L'àrea de la Ilercavònia té espais industrials, infraestructures logístiques i proximitat amb eixos estratègics com l'A7, l'AP7 i el futur corredor del Mediterrani. Però encara ens falta visibilitat i una aposta clara per atraure més indústria i innovació. La clau és diversificar i transformar digitalment, combinar el nostre teixit productiu i industrial amb tecnologia, l'economia circular, les energies renovables i els serveis digitals. Aquí hi ha oportunitats per a startups innovadores i projectes industrials de quilòmetre zero, que aprofiten el talent local que importen de fora aportant valor a llarg termini. El quart és energia i sostenibilitat. Som una terra on es produeix molta energia i on tenim indústries molt contaminants, que ens han deixat riquesa, però també un impacte important en el territori. Som terra de sol, de vent, de biomassa. Tenim tot el potencial per convertir-nos en un territori referent en energia, però en la nova energia, en transició energètica. No es tracta només de posar plaques solars, molins i plantes de biomassa. Es tracta de fer-ho amb la participació local, amb inversió del territori, apostant per la sobirania energètica i un equilibri i justícia territorial en la generació d'energia, l'impacte mediambiental, la generació d'ocupació i l'avanç cap a un major autoconsum i consum d'energia de quilòmetre zero. En aquest sentit, les comunitats energètiques són una gran oportunitat que s'ha d'aprofitar, o els fons de transició nuclear, que no s'han de malbaratar, alquitrant en carreteres o fent coworkings que després se queden buits. S'han d'aprofitar per reconstruir el teixit industrial del nostre territori. El cinquè és coneixement, digitalització i nova ruralitat. El desplegament de la fibra òptica, la millora de connexions i l'accés a internet per satèl·lit ens posen sobre la taula una de les més grans oportunitats de desenvolupament territorial que hem tingut mai a la història. Cada cop hi ha més opcions de teletreballar per empreses internacionals, des del territori. De fet, jo ho faig des del 2019. Cada vegada hi ha més possibilitats d'emprendre i competir a nivell internacional des del territori. De fet, nosaltres també ho fem des de l'any 2022. Cal aprofitar aquest moment per atraure talent remot, per fomentar espais de cocreació, de formació i de recerca adaptats al món rural. Les noves tecnologies, la intel·ligència artificial i la digitalització no són només cosa de les grans ciutats. Moltes d'aquestes línies de treball són perfectament compatibles amb fer-ho des del territori, mantenint la nostra essència, mantenint el nostre llegat. El sisè i últim punt és salut, benestar i envelliment digne, un dels grans reptes del segle XXI. És com cuidem la vida quan s'allarga. I aquí, el nostre territori té tot el que cal per convertir-se en un referent d'envelliment saludable, actiu i digne. La combinació de qualitat de vida ambiental, vida comunitària, alimentació saludable, ritme de vida pausat, entorns naturals i serveis sanitaris de qualitat ofereixen unes condicions immillorables perquè la gent gran pugui viure bé a casa nostra. Això no vol dir només tenir bones residències. Això vol dir apostar per models innovadors de cures. Telemedicina, assistència i monitorització remota a partir d'intel·ligència artificial, habitatges col·laboratius i vivendes compartides, serveis a domicili eficients, centres de dia connectats amb la comunitat i professionals formats i, el que és més important, ben valorats. És també una oportunitat per generar ocupació, retenir talent jove al sector sociosanitari i posar en valor la cultura del cuidar, tan pròpia del nostre territori. Perquè no hi ha millor prova de la qualitat d'una societat que com tracta la seva gent gran. I aquí tenim la possibilitat de fer-ho bé i fer-ho diferent.
Bé, ara que hem recorregut este viatge junts, entre històries antigues i possibilitats de futur, entre reals i ales, només en queda una cosa per dir-vos. Creieu-vos aquest territori, creieu-vos el seu valor, la seva força, la seva bellesa, però sobretot creieu en la seva gent, en la que hi viu, en la que hi torna i en la que arriba en la voluntat sincera de sumar. Vivim en un lloc que des de fa mil·lennis ha estat terra de pas, però també de pertinença. Els ilercabons ja van entendre la importància d'aquesta posició privilegiada, de mirar l'Ebre com una via de vida, de comunicar-se amb el món, de créixer sense perdre l'essència. Avui, nosaltres som els seus hereus, no només de la sang, sinó del somni que aquí, a la Ilercabònia, entre pobles petits i grans paisatges, és possible construir un nou model de vida més humà, més just i més arrelat. No cal que siguem capital de res, només cal que siguem exemple de tot allò que importa de veritat. I si ho fem junts, aquest territori, el nostre territori, no només tindrà futur, sinó que serà futur. Moltes gràcies.